Bueno, benvingudes i benvinguts. Avui arrenca una nova edició del Festival de Curs de l'Hospitalet i tornem amb ganes així com acumulades. Això seria impossible sense el GIS, sense Joves per la Igualtat i la Solidaritat, que organitzem aquest sarau, i sense l'Ajuntament, que de manera incondicional està ja any rere any apoyant-nos amb aquesta bogeria. Todo el cine, incluso el más imaginativo, te muestra una sociedad. Vuestros cortos reflejarán una sociedad y, por tanto, permitirme como ayuntamiento, como institución, que esté satisfecho, honrado. Anem a dir les premisses. L'Hospitalet ha de sortir. 2. Què passa quan s'acaben tots els dies? Fer crispetes. Equips, molta sort i res, a tope. De l'Hospitalet. No pot ser que comenci l'edició número 16 del festival, una pandèmia que hemos pasado y hay aquí esta energía de castañada todavía. Tercer any, yo porto 3 anys ja amb el festival, és una relació superllarga per mi, Me estáis durando más que relaciones mías, que he tenido. Ara quan em preguntin quina és la relació que més t'ha durat a tu, jo diré una de cinema. Tot això és gràcies a vosaltres, és gràcies a que seguiu i continueu, volem fer curtmetratges, volem fer cinema i volem parlar a través de les pantalles. Des de la meva perspectiva, ara, des de l'altra banda, veure, ser testimoni del talent que hi ha aquí, això és un honor. El Premi d'Animació Global és el curtmetratge de Blind Eye. El segundo premio de Global es al cortometraje de Nufia. Primer Premi Global, Menores de Fan Prueba. El millor guió Metròpolis és pel curtmetratge Eu. Premi a la millor fotografia Metròpolis és pel curtmetratge A través del mirall. El premi a la millor interpretació Metròpolis és per la Pilar Oliver, pel curtmetratge Sofia. Pues el segon premi és pel curtmetratge Un día como todos los días. Doncs el primer Premi Metròpolis és pel curtmetratge EU de Juanjo Ruiz Lago. El premi
del Metròpolis. El públic és per curtmetratge La Grua!